Bon dia, sóc Pol Avinyó i us presentaré l'argument d'aquesta gran òpera que és Il Trovatore, de Giuseppe Verdi. El Liceu estrena una nova producció que signa en Joan Anton Reci, basada en els desastres de la guerra, aquests quadres de Goya, i el vestuari el signa la prestigiosa Mercè Paloma. També podreu veure l'escenari a Goya, interpretat per en Carles Canut. L'acció d'Il Trovatore se situa a inicis del segle XV en plena Guerra Civil Catalana. Hi trobem quatre grans personatges: Leonora, una dama de la cort desitjada per dos homes, per Manrico, el trobador, i per el comte de Lluna, tots dos homes enfrontats políticament. I també hi trobem Azucena, la mare de Manrico. La primera escena del trobatori ens porta al Palau de l'Aljafería a Saragossa i us vull demanar que estigueu molt atents perquè Ferrando, el cap de la guàrdia del comte de Lluna, ens explicarà els orígens familiars del comte de Lluna i de la gitana Azucena. Immediatament, la segona escena ens porta a l'interior de Palau, on la dama de cor Leonora està esperant un trobador misteriós. Leonora baixa del castell a rebre'l i, equivocadament, en lloc d'abraçar el trobador, abraça el comte de Lluna, que també l'estava esperant. El trobador es descobreix, és Manrico, el rival del comte de Lluna, i es baten en duel tots dos homes. Però, en el moment en què Manrico pot matar el comte de Lluna, una força misteriosa l'impedeix fer-ho i li perdona la vida. L'acte segon d'Il Trovatore s'inicia amb el famós cor de gitanos i immediatament coneixerem Azucena, aquesta gitana misteriosa. Manrico es queda sol amb Azucena i dubta de que aquesta sigui la seva mare, però Azucena es manté ferma i li afirma que no ho dubti perquè ella és la seva mare. Porten un missatge a Manrico avisant-lo de que Leonora ha pres una decisió i vol fer monja. Manrico deixa a la seva mare i se'n va corrents a rescatar a Leonora. La segona escena del segon acte ens situa a les portes del convent on Leonora està a punt d'entrar-hi. El comte de Lluna s'ha adelantat, la vol raptar, i quan decideix fer-ho, Manrico apareix per salvar-la. Els homes del comte de Lluna i els homes de Manrico s'enfronten, quedant victoriosos els de Manrico. L'acte tercer es situa a les afores de la fortalesa de Manrico, totalment rodejada per les forces del comte de Lluna, que estan a punt per atacar. Apareix una gitana misteriosa, Azucena, que és capturada, identificada com la mare de Manrico i com la gitana que va maleir el comte de Lluna. Ens situem a dins de la fortalesa i trobem a Manrico i Leonora que s'estan a punt de jurar amor, una marxa nupcial ens ho anuncia, i un soldat fidel de Manrico l'avisa de que la seva mare ha estat capturada i condemnada a mort pel comte de Lluna. Aquí es produeix un dels moments més extraordinaris del trobatori i més esperats, que és la famosa cabaleta de Manrico, Di quel la pira, que ha d'acabar amb un famosíssim do de pit, un do de pit ben sonor. I aquí al Liceu vam tenir una anècdota molt divertida, l'any 1983, amb el tenor Bonisoli, que va fallar l'agut expressament, va fer aixecar el taló, el va cantar sense orquestra i va fer el do de pit més gran que s'ha sentit al teatre, que fins que es va cremar encara donava voltes pel cinquè pis. L'acte quart s'inicia amb les tropes de Manrico abatudes, ha perdut i ha estat capturat pel comte i condemnat a mort. Leonora s'ha pogut salvar i ve a despedir-se del seu estimat. Leonora pren una decisió, s'oferirà al comte per poder salvar a Manrico, aquesta és la seva única condició. Leonora entra al castell, es pot abraçar finalment amb el seu estimat Manrico, però aquest no és el final de l'òpera, encara queden uns minuts per descobrir, i això ho fareu el dia 21 de juliol al vostre municipi. Penseu que és una gran òpera, una òpera de venjança, guerra i passió, i us convidem a viure una nit inoblidable al Liceu amb Il Trovatore, de Giuseppe Verdi, el dia 21 al vostre municipi. Ens veiem al Liceu.